Miquel Poveda tornarà a actuar a Badalona i ho farà de forma gratuïta al Parc de Gran Sol de Llafia. El cantaor badaloní serà el cap de cartell del cicle de concerts que substitueix la tradicional suelta de vaquilles. Sabor de Gràcia i Les Migues són els dos grups que completen aquest cicle de concerts i que proposa el govern local. El cicle de concerts ja ha tingut el vistiplau de l'entitat veïnal. Es tracta d'un cicle de concerts gratuïts de 3 dies, del 17 al 19 de juny, que obrirà el cantaor badaloní Miquel Poveda, recentment nomenat fill predilecte de Badalona. També actuaran Sabor de Gràcia, un grup de rumba catalana amb gairebé 20 anys de trajectòria i conegut per les seves versions d'en Serrat, Paret o El Gato Pérez. Rumba catalana amb un toc de pop contemporani per a tot tipus de públic. Finalment, diumenge, tancaran el cartell Les Migues, un quartet femení que barreja el flamenc amb els sons mediterranis. El grup, en actiu des de l'any 2004, acaba de presentar el seu darrer treball, un disc que compta precisament amb la col·laboració del cantaor Miquel Poveda. L'Ajuntament de Badalona ha contactat amb els municipis d'Alella, Tordera i Palafolls per garantir les necessitats bàsiques de les famílies gitanes de Sant Roc que van marxar de Badalona per por a represàlies. Com ja havien avançat, moltes estan tornant a casa i això ho ha confirmat també aquesta setmana la regidora del districte 6è, Fàtima Taleb. Segons Taleb, s'està treballant amb les àrees de serveis socials dels diferents ajuntaments perquè les famílies tinguin aliments, medicaments i habitatge mentre no poden tornar a casa. Precisament aquesta setmana, l'alcalde d'Alella, una de les poblacions on els gitanos exiliats han ocupat habitatges buits, va demanar calma als veïns i va assegurar que moltes de les famílies tenen la voluntat de tornar. Un àpat calent i una... El govern municipal ha presentat aquesta setmana un projecte de millora de l'enllumenat i urbanització del carrer Orient, al barri de Casagemes. La proposta respon a les queixes veïnals provocades per l'incivisme, que té lloc sobretot durant les nits dels caps de setmana per la proximitat amb la zona d'oci de Can Ribó. El projecte inclou la creació d'una plataforma única i vehicles estacionats en zig-zag per reduir la seva velocitat, un model similar al que es pot trobar al carrer d'en Prim. Els veïns es mostren satisfets per la proposta del govern, però afirmen que ara hauran d'acordar una data per acabar de consensuar-la. Per la seva banda, l'executiu local creu que el carrer Orient mereix un tractament acurat per la seva singularitat, ja que fa anys quedava tancat al trobar-se entre el passeig marítim i la fàbrica del Cristall. Ara, al costat de la nova zona d'habitatges que s'aixequen a la zona, queda obert al barri. Per fi, els veïns del carrer Orient i d'aquesta zona podem posar sobre la taula la nostra preocupació respecte al mal estat d'aquest carrer i respecte als problemes que hem tingut de botellón i respecte als problemes de mobilitat. Les idees són engrescadores. És engrescador parlar de que els cotxes aparcaran en ziga-zaga per reduir la velocitat, això és engrescador. És engrescador parlar de plataforma única de manera que quedi el carrer més civilitzat. El que farem ara és reflexionar-los, incloure'ls o no en la proposta i, en tot cas, contrastar després un altre cop amb ells. Per tant, forma part d'un procés, que és un procés que ens agradaria també anar implantant en altres urbanitzacions que anem fent a la ciutat. Els paradistes del Mercat Mainón han decidit no participar en la Shopping Night el pròxim 7 de maig, ja que només 7 de les 22 parades de la plaça volia obrir i formar part de l'esdeveniment. Segons el president del mercat, Josep Gil, els paradistes no els surt a compte econòmicament col·laborar amb aquesta activitat comercial. Aquesta setmana han conegut alguns detalls de la Shopping Night i també de la Fira de Sant Jordi, que enguany s'amplia fins al carrer Sant Pau. La Shopping Night comptarà amb la participació de 180 comerços del centre de Badalona, una vintena menys que l'any passat, que obriran les seves portes fins la mitjanit. L'esdeveniment, que ja arriba a la seva quarta edició, s'ha consolidat com la gran festa del comerç de Badalona i any rere any omple els carrers de la ciutat gràcies als descomptes i activitats que ofereixen els comerciants. Des de Badacentre han avançat que una de les novetats d'aquesta edició serà la decoració que tindrà tant el carrer del Mar com la plaça de la Vila.
D'altra banda, el carrer de Francesc Layret tornarà a convertir-se en l'eix cultural de Badalona per la Diada de Sant Jordi. Una 60 de parades d'entitats culturals i de caràcter solidari ompliran la fira, que enguany s'ha ampliat fins al carrer Sant Pau, donant cabuda a 10 parades més que altres anys. El dia abans, divendres 22, la Fira del Llibre de la plaça de la Vila comptarà amb la presència de diferents autors que signaran els seus llibres, com Toni Benages, Nadia Gulam o Almudena Grandes, guanyadora del Premi Planeta 2015.